De Vir publicarà manga aquí i també ho farà en català. Això és el que ens deia la notícia que ha publicat aquest matí Ramen para dos. A l'article de Ramen parlen d'un comunicat oficial que no he pogut trobar, però pel que diuen és tot bastant imminent. I al principi del vídeo he remarcat aquí perquè De Vir a Portugal són els amos i senyors del manga. Tenen Bola de Drac, Guardians de la Nit, One Piece, etc. I amb això vull dir que ja són una editorial que ja té contactes a Japó, per tant aquí ens poden portar llicències punteres. I ho han demostrat amb la primera llicència que publicaran, que és ni més ni menys que Los diarios de la boticària. Obra la qual l'extinta SC havia publicat només 7 volums dels 15 que té a Japó i encara està oberta. I la part més emocionant de tot això és que han obert la porta i ens estan deixant somiar molt fort amb la possibilitat que aquesta obra arribi amb la nostra llengua. Pel que he llegit, aquest títol es començaria a publicar al setembre, per tant no trigarem massa a saber si els diaris de l'apotecària són una realitat. I és que al Genshin l'únic que li falta per coronar-se com a juzgando per excel·lència junt amb el hack és parlar en català. Però necessito saber què en penseu vosaltres de tot això. Compraríeu l'apotecària en català? Perquè jo ja us dic que De Vir no cal ni que pregunti, pot agafar i posar-se directament domiciliat al meu compte els rebuts de l'apotecari.